L'Escola Oficial d'Idiomes és un centre de Viladecans que inicia amb l'Ajuntament la campanya Prepara't en Idiomes, una iniciativa que consisteix en dues sessions on ensenyar a un grup de persones en atur a preparar en anglès una entrevista laboral i el seu currículum. Les inscripcions es poden realitzar online o presencialment a Can Calderón fins al 24 de setembre. En els cursos regulars, l'Escola Oficial d'Idiomes de Viladecans obre el període preinscripció per al nou curs fins al 4 de setembre. El requisit mínim per poder presentar-s'hi és tenir 16 anys. Els infants de 14 i 15 anys es podran preinscriure només per a idiomes diferents als cursats com a primera llengua estrangera a l'ESO. La preinscripció s'ha de realitzar via online. Pels usuaris que ho necessitin, el dia 4 de setembre el centre deixarà accedir als seus ordinadors per realitzar el tràmit de preinscripció de 10 a 12 del matí i de 4 a 6 de la tarda. Per accedir a cursos superiors a primer, serà necessari acreditar el nivell amb un certificat oficial o a través d'un examen de nivell programat pel centre. Si el nombre d'alumnes preinscrits supera el nombre de places disponibles, aquestes s'assignaran per sorteig. El dia 15 de setembre ja es podrà consultar l'adjudicació definitiva de places. La matrícula s'haurà de realitzar de forma presencial els dies 17, 18 i 19.